molt bon vespre, benvinguts amb aquesta santa presència del cap. Per el concert que ens vam fer per donar la banda de planetes i concurs són des de present. El nostre agraïment al capítol de la catedral per aquesta sessió d'aquesta magnífica catedral basílica metropolitana. Sons de Passió és una banda jove, nascuda l'any 2015, de la mà de Juan Marillo i José María Alves. Avui, tal com tenim aquí, està composada de 45 membres entre Tabals i Marillo. Avui està dirigida per José María Alves. Exclusivament per a la nostra formació.
composición, la compuso Juan Manuel Fernández Naranja y Justa Cordera, de David Puerta Ponce, Ave María, de Julio Cachín, cantante principal de José María López Carrasco, y para acabar, a Jesús Nazareno, de Pedro Manuel Cachín. Thank you.
funció de l'Ecuador. Aquesta marxa ens transporta les processons de la Setmana Santa o la devoció de sentiment que donen pas d'uns sols. I la passió sobre els falsos misteris es fa per Paula a mi de la marxa de la processó. Thank you.
dedicada a Terra Corrió, de honor a la Catedral Basílica Metropolitana y Primada de Santa Tecla de Roma. Hem anomenada la Tau de la Catedral. Desitgem que gaudeixin de l'última part del concert.